Continuem als Jardins de Vivers, d'ací de València, a la 52a edició de la Fira del Llibre de València, i ha arribat el moment de presentar a Jen Díaz, Jen Díaz, que es porta la seva última novel·la, que és Vida familiar, publicada per Proa, una novel·la per la que ha aconseguit el Premi Mercè Rodoreda d'enguany. Jen, benvinguda, t'anava a dir Mercè, no? Jen, benvinguda. Ja m'està bé, també. A tu, si també. Si em dius Mercè Rodoreda, no em queixaré. Molt bé, no? El Premi Mercè Rodoreda. I tant que sí. Sí, a més, sí, que perquè... jo crec que també és una referència per a tu. Sí, de fet, és l'equivalent... Jo quan vaig començar a escriure en castellà, el meu referent era Carmen Martín Gaite, i quan vaig començar a escriure en català, el referent sempre ha estat Mercè Rodoreda. I per tant, presentar-me el premi i finalment guanyar-lo ha sigut com una satisfacció personal que va més enllà del fet de guanyar un premi. Un recull de contes. Sí. En un denominador comú, que és la família, i les relacions sí. De família. Sí, és molt curiós perquè ara sembla molt evident que la família és comú a tots els contes, però el títol original no era aquest i per tant no, potser no ho era tan semblant, tan evident. Abans, quan vaig presentar el recull al conte, es deia temps a venir, que és una expressió que surt al conte a la bicicleta, i potser no semblava tan evident que la família era el nexe, però un cop vam començar a treballar el llibre per publicar-lo, vam dir que el títol potser no s'ajustava gaire al que s'hi podia trobar dins, i la família realment és el nexe i la preocupació de tots aquests contes. La família i l'herència emocional, que és una constant. També ja apareixia en la teva novel·la, Mare i filla. Sí, de fet, crec que comença a ser una constant en tota la meva obra, perquè, més un decir, també hi havia una herència emocional, i tots aquests tabús i tots aquests silencis que passen de generació en generació i que condicionen tota la nostra existència, no? Amb els models familiars que tenim. Ui, que sortiran volant. Doncs amb tots els models familiars que tenim i el que això ens condiciona, la nostra personalitat fins al punt que ens pot obligar a anar per un camí del que pensàvem que fugíem, no? Finalment. Quan te trobaves aquests personatges d'aquestes històries? Doncs per primera vegada en les anteriors novel·les tinc la sensació que les coses que jo fixava el meu punt de referència eren les generacions femenines normalment anteriors, o bé de la meva família o bé del meu entorn, parlava de coses, d'ambients que jo havia llegit però que no eren la meva societat actual, i en canvi en Vida familiar, de fet, la cita amb què comença el llibre és de Carson McCullers, que diu tot allò que passa als meus contes. Celebrant el seu centenari. Sí, sí, sí. Doncs tot això que passa als meus contes, o bé m'ha passat o em passarà, és una declaració, i és que aquests contes per primer cop comencen a parlar més de mi que no pas de les generacions anteriors, de mares, àvies i reàvies, i parla d'una societat i d'un model familiar molt més actual i molt més menys tradicional, podríem dir, de custòdies compartides, de pares separats, de famílies monoparentals. Tot això hi apareix en aquest llibre, cosa que no apareixia en els anteriors perquè eren potser més clàssics. Més clàssics, bueno, sempre la literatura reflexa de la realitat. Sí, el que passa és que jo fins ara la realitat que reflexava la meva literatura era una realitat que existia però que jo no l'havia viscut i no l'havia patit. I en aquest cas sí que m'hi veig, i hi ha algunes de les cites. Per exemple, hi ha un conte que porta una cita a Natalia Ginzburg, que també estem celebrant el centenari. Sí. Que... Ho has fet adret, eh? No, però són dues autores que a mi m'entusiasmen i que a banda de Mercè Rodoreda o Martín Gaite o la Matute, jo m'hi veig molt com a lectora, m'hi trobo molt, i llavors les tinc com a referents, i justament ara que estan fent els centenaris i les estan recuperant i les estan editant molt i molt bé amb Club Editor en català i amb l'altra, la Carson McCullers, estic molt contenta perquè tornen a estar una mica de moda, que estaven una mica oblidades totalment injustament, però ara estic molt contenta perquè sembla fet a posta, però no ho és. Hi ha una cita de Natalia Ginzburg que diu: tot això que t'he explicat, que són les coses que jo explico en aquests contes,
t'ho he explicat un munt de vegades, però només et volia dir com era jo i què em va passar als 25 anys. I trobo que moltes de les coses de què parlo aquí són coses que m'han passat en els 10 últims anys, és a dir, dels 20 als 30, que són, jo crec que la primera edat adulta, que és quan et comencen a passar les coses per sobre, com a la infantesa també. Històries molt minucioses, però sobretot quan obris el llibre i t'enfrontes a aquests relats, el que ja és una gran emoció i una gran commoció, no? El lector, sí, t'emociones molt en els relats. Sí, una búsqueda adrede, que m'imagino que has fet. Sí, de vegades sembla que quan parles de literatura que parla de les emocions o dels sentiments, sembla com menyspreable, no? Perquè la societat o la crítica literària, o no sé exactament en quin procés del camí... Però ho has desvelat en Casa Macalens, ho has desvelat, ja. Doncs sembla que tractar les emocions, els sentiments o les commocions és una cosa com de segona, com de literatura femenina, cap a dones i tot això, i crec que en aquests tres casos, per exemple, Rodoreda, McCullers i Ginsburg, crec que parlen de la família, dels conflictes familiars, amb una literatura universal, molt profunda, molt literària i molt bona, i que crec que la literatura de sentiments està molt poc valorada i que jo com a lectora agraeixo molt, i evidentment com a escriptora crec que bàsicament totes les coses que jo he escrit parlen d'això, dels sentiments i de les emocions i dels conflictes que hi ha amb aquests sentiments i de les contradiccions que ens hi porten aquests sentiments. I el que li demanem un llibre és que es commoga. Jo sí, a més jo sóc una lectora molt dramàtica, a mi m'agrada que, bueno, que et sacsegi una mica, no, el llibre, i que et porti cap a una banda que t'hi porta la vida també, no? I que de fet hi ha una cita que utilitza Mercè Rodoreda i Mirall Trencat, que diu: estimat, aquestes coses són la vida, no? Doncs aquestes coses que són la vida són les que jo vull tractar en els llibres. Aquestes coses són la vida familiar. La vida familiar, que ara sembla molt evident. I un dia, és un plaer parlar amb tu, presentar així a la Fira del Llibre de València aquells records de contes en el que has guanyat el Premi Mercè Rodoreda 2016. Moltes gràcies. Un plaer, gràcies. Molt d'èxit, que signes molt i ens trobem l'any que ve. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies, Lluís de Viver. I tant. I parlarem sí. De la vida, no? I tant. Familiar. Hola. Gràcies.